Bona vesprada. Amb els únics vots a favor del PP, el ple de l'Ajuntament de València ha aprovat la modificació del pla de reforma del Cabanyal que inclou la prolongació de l'avinguda Blasco Ibáñez fins al mar. Aquesta adaptació respon a l'ordre de paralització del Ministeri de Cultura de 2009 per tal de garantir la protecció dels valors del conjunt històric. L'oposició ha qualificat com a il·legal i insostenible econòmicament aquesta modificació del pla. Asseguren que es manté l'expoli. Per la seva banda, l'equip de govern del PP afirma que la modificació es limita a complir l'ordre ministerial i diuen que quan va governar el PSOE no es va protegir cap edifici del barri. A partir d'ara, el pla estarà en exposició pública durant 45 dies abans de ser remès a la Generalitat. Farem, per tant, amb una avinguda projectada, com ha dit abans l'Associació de Veïns del Cabanyal Canyamelar, en concentrar el tràfic amb una amplura de 14 metres, en dues zones ajardinades, però que en definitiva continua en la mateixa línia. Tràfic rodat per mig del Cabanyal, enderrocament d'edificis, 638 i, per tant, espoli. És un projecte pensat per a no complir l'ordre d'espoli, per a no respectar les lleis. I, a més, és un projecte a nivell econòmic impresentable, opac i totalment xapucero. El millor destí que es mereix este projecte que avui ens presenten és que servisca per alimentar el foc d'una falla. Això sí, que siga del Cabanyal Canyamelar. Per un costat, manté una avinguda de 48 metres amb un àmbit d'afecció superior a 60 metres i preveu l'enderrocament de més de 600 edificis que agrupen al voltant de més de 1.000 vivendes. La configuració d'aquesta avenida, junt al bulevard que travessa el barri de nord a sud, destrueix la part fundacional del mateix, desfigura el conjunt històric y la seva peculiar trama. Ustedes, los que han repetido los tres grupos y algunos de los intervinientes, que se derriban no sé cuántas casas protegidas que jamás el Plan General de Ordenación Urbana protegió. Jamás, señor Sarriá, jamás. Asuman ustedes sus responsabilidades. Només acabar el ple, desenes de veïns s'han concentrat a les portes de l'Ajuntament de València. Ha sigut una protesta convocada per la plataforma Salvem el Cabanyal. L'advocada d'esta plataforma ha insistit que no es tracta d'una modificació reial, ja que diu no s'ha corregit la prolongació a la mar i, per tant, l'expoli continua.